L'Hora del Comte, dirigida pel carisma i la narrativa d'Anna Vicenç, va oferir una experiència única per als més petits a la Biblioteca Municipal de Roses. La narradora va explicar contes nadalencs especials, amb aquesta edició anual que acostuma a incloure elements dels pastorets en un format adaptat per als més menuts. Cada any procuro fer una mica com els pastorets, no? Així és, en petit format. Explicaré un o dos contes, depèn de com vagi amb la mainada, sempre tots relacionats amb Nadal. Aquest any és el caganer o els animals de la granja volen celebrar el Nadal. Amb la sala plena d'infants expectants, l'Anna Vicenç va transportar els assistents a un món màgic de Nadal amb contes centrats en el caganer i en els animals de la granja que volen celebrar aquesta època tan especial. La narrativa de Vicenç no només va captivar els nens i nenes, sinó també els adults, als que se'ls hi escapava més d'una rialla. A mi em fa molta il·lusió veure que els que tenia de petits ara venen amb els seus fills. Veig els pares que tenia de petits que ara porten els seus fills, sí, sí. Anna Vicenç, amb la seva passió per la narració oral, va aconseguir involucrar els més petits amb les seves històries i fins i tot va culminar l'experiència amb una representació improvisada dels pastorets. Aquesta part de la sessió va incloure la participació activa del públic, amb nens i nenes encarnant dimonis, pastors, àngels i altres personatges típics de la festivitat. Hi ha un lloc per dormir. La veritat és que cada sessió de l'Hora del Conte amb Anna Vicenç continua sent especial i molt esperada pels menuts de la casa, però també per alguns pares que fa no tants anys van gaudir també de les aventures i desventures que ens porta l'Anna a la Biblioteca de Roses.